Si notes que el teu protector i les teves calcetes no s'avenen gens, prova el nou Protege-Slip d'Ausònia. En forma anatòmica, més fi i amb més base adherent, que pot adaptar-se als teus moviments i continuar al seu lloc sense deformar-se, sense que el notis. Nou Protege-Slip d'Ausònia. Protegeix i no el notes. Plorarà d'emoció quan vegi el luxós i espectacular llibre d'or del Barça de 248 pàgines i 165 fotos que li entregarà el dilluns El Periódico perquè recordi els moments estel·lars del Barça. I cada dia, de dilluns a dissabte, col·leccioni les fotos adhesives que li regalarem per a completar aquesta obra única. Aquestes taques també són de calç. Fregar? No! Una mica de Viacal i ja està. Viacal i adeu calç. Amb English by PC aprendràs anglès conversant amb el teu ordinador, perquè és... interactivo. Amb el número 1, aquest Magic Sound de Frank per escoltar l'anglès en el teu PC. Come on. Tienes 3 movimientos, 1, 2 y 3. Es sencillísimo. Ausònia Seda Ultra presenta el canvi ultrafàcil. Abrir y tirar. Y no tienes nada más que hacer. Amb les noves bossetes d'Ausònia Seda Ultra, el canvi de la compresa és més ràpid i més higiènic. Y si Ausonia me lo ofrece, me gusta. Ausònia Seda Ultra, més neta, més eixuta, i ara amb canvi ultrafàcil. No le puedo pedir más. La noticia se está extendiendo. Por fin, El Rey León está en vídeo. El clásico de Disney ganador de 2 Oscars que ha batido todos los récords. Consíguelo hoy mismo, porque está a la venta solo por tiempo muy limitado. Ets tan suau, tan fresc, tan natural. Colònia Nenuco, aroma de tendresa. Ara Frigo et regala un cucurutxo perquè convidis el teu xicot o la teva xicota pel preu d'un amb Frigo 2. Busca el cartell. Brice presenta Toque Fresh, el nou ambientador en spray que dura hores i hores. Brice Toque Fresh arriba ara. Brice Toque Fresh dura hores. Només has d'inserir-hi el microdifusor. Pitjar, i la seva delicada fragància es manté a l'ambient durant hores i hores. Brice Toque Fresh arriba ara. Toque Fresh dura més perquè és l'únic spray concentrat. Brice Toque Fresh dura hores. Nou Brice Toque Fresh. Brice, canvia d'aires. Si heu parat en una estació de servei que no sigui BP, és possible que el vostre cotxe no hi estigui d'acord. Perquè si ha provat BP, sempre hi voldrà tornar. I val més que no us hi oposeu. Vingui a BP en moviment. Que no estic de satisfeta. En un 3 i no res, em van diagnosticar i em van curar. Ei, i tractada com una persona. Mai no he fet servir millor els calarons. Centres Creu Blanca i Diagnosi Mèdica, 412 12 12. Creu Blanca i no hi penseu més. Aquesta tardor a TV3 veuràs moltes cares noves. Encara que, ben mirat, totes tenen un no sé què que les fa molt familiars. Dijous a la nit, canvi de cara, que arriba la Lloll. La Lloll, dijous a la nit a TV3. Pensant en tu,
Vols dir que hi fot això aquí? Ampliació del negoci. Que... Amb l'estanc de vacances algú haurà de carregar els encenedors, no? No, No, què? que no vull gossos a casa, Esther. Quantes vegades ens ho han demanat? Què més hi pot passar a l'estació d'enllaç? Potser les coses mai més seran iguals per a la Glòria i l'Ester. Quan vols treus el pare de casa. Ara hi fiques la duana. Jo no puc tenir ni un gos. O potser els somnis d'en Manel estan a punt de convertir-se en malson. Pot ser. En tot cas, a partir del dia 13, no perdis el tren. Estació d'enllaç. A partir del 13, nous capítols a TV3.